Molt bona tarda a tothom. Bueno, aquestes jornades, la veritat que he de felicitar el CEL i a la doctora Mireia García Villarrubia per voler fer aquesta transmissió, no, del coneixement, que ens falta a vegades una miqueta entendre com és el nostre sistema de salut i com funciona, no? La salut és la gran desconeguda a vegades, només la sabem per quan realment pues, tenim algun problema o necessitem alguna cosa, no? Llavors està molt bé que ens vulguin oferir aquestes jornades. Estic molt contenta de que sigui la primera en iniciar aquest tipus de jornades la Mireia. La Mireia és la directora ara del CAP en funcions. El seu currículum consta que és llicenciada en Medicina i Cirurgia per la URB, té un màster en Salut Pública per la Pompeu Fabra, és especialista en Medicina de Família i Comunitària, professora docent investigadora al Departament de Medicina Preventiva i Salut Pública de la Facultat de Medicina de Reus i la nostra directora del CAP des de l'any passat. I el que no diu aquí també és que és una de les grans motivadores en molta formació comunitària, va formar o ajudar a formar amb altres membres del CAP el grup de fibromialgia, va ajudar també amb moltes coses a nivell comunitari que s'estan fent ara mateix aquí en el nostre municipi. I només em queda pues, deixar-vos amb ella i que disfruteu d'aquestes jornades. Bueno, jo, si tothom me sent bé, m'agrada més fer la xerrada de peu. ¿Vale? Llavors, primer de tot, donar les gràcies als mitjans de comunicació, que com diu l'Estrella, no? Doncs, per ser una mica insistent de que sempre aquí anàvem, però hem de fer un monogràfic del sistema sanitari perquè era una cosa una mica desconeguda per tothom i espero que tots els que estigueu aquí descobrim l'enigma de com funciona el nostre sistema sanitari en el que estem tots involucrats. Després el Celi, no? Perquè realment han sigut els instigadors de tot plegat també i ens han ajudat molt a el que és tot el que és la comunicació i ens han facilitat molt la feina, i el Campus Exens de la URB, perquè també són un dels ajudants de l'organització d'aquestes jornades que han pogut començar, que com diu l'Estrella, doncs és la primera i esperem que no siguin les últimes i que sigui una cosa que puguem anar fent entre tots plegats. ¿Vale? Llavors, jo avui us vinc a parlar una miqueta del que és el model de sistema sanitari que tenim nosaltres a Catalunya, i primer de tot m'agradaria fer-vos una pregunta, i la pregunta és: quin model de sistema sanitari tenim? Seguretat social o sistema nacional de salut? Mans en l'aire qui digui seguretat social. Qui diu seguretat social? Mans en l'aire, sense por, que no passa res, no és un examen, no ens tirem per res, no ho puntuarem, no té que no gravi. Seguretat social. Sí? Qui diu sistema nacional de salut? Va, doncs ara els que tingueu amb la cartera, m'agradaria que agaféssiu la targeta sanitària i llavors sortirem de dubtes. El que la tingui i el que la tingui tot i que sí, al darrere què posa? Seguretat social? Què posa? Medicina? Sistema nacional de salut? Darrere. Sistema nacional de salut? Està petit que no seria. Molt bé. Molts de nosaltres no sabíem ni en quin model de sistema sanitari estem convivint actualment. Amb la qual cosa, no aneu tots mal equivocats. Per què? Perquè en un inici tots teníeu un altre tipus de targeta sanitària. Us recordeu aquell llibret en el qual hi havia els beneficiaris? Allò era l'època de la seguretat social. Llavors, ara hem passat cap al sistema nacional de salut. I això és el que us explicaré jo avui. Com ha anat evolucionant al llarg del temps d'un sistema a un altre i quines coses ens ha comportat com a ciutadans. D'acord? Llavors, la idea, primera de tot, és explicar-vos també, com a jornades de salut, no m'agradaria fer-ho sense explicar-vos què és la salut. Vale? Llavors, la salut, molts de vosaltres coneixereu una definició típica des de fa molts anys, que la salut igual a absència de malaltia. No? Aquesta és la definició clàssica de fa molts anys. Però aquesta visió, que només és regeneradora, no? Absència de malaltia, ha anat evolucionant al llarg dels anys.
I des de l'any 1980, Milton Terris, que era ja una de les persones que per treballar molt en salut pública, ens definia la salut com a un estat de benestar físic, mental i social amb capacitat de funcionament i no tan sols l'absència de malaltia. Ens involucrava dins del terme de salut tres coses molt més importants, que era el tema mental, el tema social i la capacitat de funcionar dins d'una societat. Vale? Això és una cosa molt important que a vegades se'ns oblida. Un altre microbiòleg dels anys 80, René Dubos, ens va explicar que la salut és un estat d'adaptació al medi i la capacitat de funcionar en les millors condicions en aquest medi. A tothom ens passa coses i el nostre medi va canviant. Llavors la salut també forma part de com t'adaptes en aquests medis i amb aquelles coses que et va passant, no? I aquest senyor com a microbiòleg doncs, ja explicava el tema del funcionament de l'ésser humà dins del nostre medi. El 10è Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana es va definir d'una forma molt més poètica la salut i van dir que la salut és una forma de vida autònoma, solidària i joiosa. Vale? I definitivament l'any 1985 la OMS europea ja va definir la salut no com l'absència de malaltia sinó com la capacitat de desenvolupar el propi potencial personal i respondre de forma positiva als problemes de l'ambient. Sí? És a dir, la salut no només és no estar malalt, no tenir una malaltia, sinó que és poder conviure de forma positiva dins del nostre ambient. Vale? Amb això, i ja que les nostres jornades han vingut del Dia Mundial de la Salut, no us volia deixar d'explicar quin va ser el lema del dia 7 d'abril, que va ser dissabte, que l'OMS va definir el lema d'aquest any, era salut per a tothom. Vale? Cobertura sanitària universal. Quedeu-vos amb aquest fet, perquè és una de les coses que nosaltres anirem dient durant la xerrada. Vale? Què vol dir cobertura sanitària universal? Què vol dir universal? Per tothom, no? Tothom té accés a la sanitat. Llavors, bueno, això nosaltres avui en dia, el nostre sistema és universal, però veureu que va haver una època de la nostra vida que no va ser tan universal. Llavors, la tendència de l'OMS vol que en tots els països del món aquesta cobertura sigui universal i que tothom tingui dret a accés a la salut. Per què? Doncs perquè dins de la Declaració dels Drets Humans hi surt la salut com un dret humà. Llavors, un cop explicat què és la salut i posats al dia de com ha sigut l'evolució d'aquestes definicions, anem a explicar una miqueta també què és un sistema sanitari i per què parlem avui de tot plegat. Doncs un sistema sanitari el definim com què? Com un conjunt de recursos humans, materials i de relacions entre institucions, grups socials i individus, orientats a què? Cap al manteniment i la millora del nivell sanitari d'una població humana determinada. D'acord? Aquesta seria la definició d'un sistema sanitari. Quines funcions té el sistema sanitari? Doncs té unes funcions de finançament, de planificació, de compra, d'autoritat i de provisió. Vale? Aquestes funcions les anirem veient i anirem veient com estan desenvolupades dins del nostre sistema de salut. Vale? Llavors, dins del sistema sanitari, dels models del sistema sanitari, hem de parlar de tres actors principals. Els tres actors principals que tenim són l'administració, la comunitat i els professionals. Vale? Qui serien cadascun? Doncs, com vosaltres sabeu, la comunitat seria la demanda i la comunitat seria doncs, la població. L'oferta serien els professionals, que seríem doncs, nosaltres, no? Nosaltres, els administratius del centre, les infermeries, tothom que treballi dins del món sanitari. Llavors, aquests tres actors s'articulen dins de la nostra economia com a oferta i la demanda, no? De què depèn la comunitat? Doncs depèn de la demografia, que va evolucionant i va canviant al llarg dels anys, de l'economia de la població, de la cultura que tinguin, de la morbilitat, depenent de la demografia, els professionals hauran de fer unes coses o unes altres i l'administració també haurà d'articular unes coses o unes altres, vale? Aquests tres actors del sistema sanitari estan interrelacionats entre tots i tenen una relació d'agència entre tots plegats. Vale? Llavors, els professionals què aporten al sistema? Doncs aporten els coneixements, aporten els interessos i tots aquests s'articulen mitjançant l'administració, que són els que financien tot el sistema. Vale? Un cop vistos els actors del sistema sanitari, tots els coneixem com a oferta, que seríem els professionals, la demanda, i tenim els recursos sanitaris, que no hem d'oblidar que són limitats. Ojalà poguéssim tenir tots els recursos sanitaris del món mundial.
mundial, no? I que siguessin infinits, amb la qual cosa tothom tindríem accés a tot, seria tot molt més fàcil, però malauradament hem de recordar tots que aquests recursos sanitaris són limitats, amb la qual cosa no podem fer segons quines coses, no? Llavors, un cop explicat tot el que són els actors dins del sistema sanitari, anem a veure quins models existeixen de sistema sanitari dins del nostre món, vale? I com els dividim? Doncs els dividim depenent del finançament i la provisió, vale? El finançament, què vol dir? Qui posa els diners? I el finançament pot ser públic o privat, igual que la provisió. Els proveïdors poden ser públics, mixtes o privats, d'acord? Llavors, dins del finançament públic també ho podem dividir entre cotitzacions i impostos. Vale? Llavors, si no us en recordeu malament, nosaltres abans, fa uns anys, teníem seguretat social, sí? I ara el que tenim són un sistema nacional de salut que funciona mitjançant un finançament públic, mitjançant impostos, no per cotitzacions. D'acord? Ara explicarem un per un cada model sanitari, veureu les diferències que hi ha entre cadascun i després veurem com han anat evolucionant al llarg dels anys dins del nostre país. Vale? Fins aquí algun dubte? Podeu parar per qualsevol dubte, eh? No patiu. Llavors, anem a explicar el de mercat. El de mercat és un model que podem donar com per donat en quin país existeix un de mercat on el finançament i la provisió és privada. Estats Units. Molt bé. Estats Units és el model sanitari més típic de mercat. Per què? Perquè la demanda que fa paga o bé directament, o bé per un horari, o bé per un intermediari comercial, el professional. Sí? Això què comporta? Doncs que el professional ha de tenir moltes competències, no? Perquè jo he de ser molt bo per a què? Per tenir el màxim de pacients possibles, no? Me'ls he de guanyar. Què passa als Estats Units? La gent no és metge de família. La gent és metge de família, especialitat en ecografies, de l'ureter dret, no? Llavors, són superespecialistes, per què? Perquè han de ser els millors en una cosa molt concreta per tenir el màxim de pacients possibles, no? Per això als Estats Units hi ha moltes superespecialitats i la gent fa molts postdoctorals, no? Super mega especialitzacions per ser molt bons en una cosa determinada. I això fa que hi hagi competència entre els professionals perquè necessiten tenir la seva clientela, no? És un mercat, com el mercat que tenim, que anem a comprar les fruites, no? El que tingui la millor fruita, doncs és el que guanya. Doncs això és el mateix. Què passa? Que tenim un problema, no? Quan hi ha un intermediari comercial, com vindrien a ser les assegurances, no? Les assegurances no deixen de tenir un afany de benefici, no? Una assegurança, si no, per què serveix, no? Doncs l'assegurança realment té aquest afany de benefici. I què passa? Doncs que també fa pagar quotes segons la relació del risc amb malaltí. Si una persona està molt malalta, aquesta li costarà molt més aquesta assegurança, vale? O potser no et fan ni l'assegurança si estàs molt malalt, perquè no em convé, no? Llavors, clar, això fa que hi hagi una selecció adversa dels pacients. Per què? Perquè si estàs malalt, probablement hauràs de pagar molt o et costarà molt que t'agafi l'assegurança, i si estàs sa, doncs realment tindràs moltes ofertes, no? Llavors això fa que hi hagi una selecció adversa d'aquests pacients, vale? Llavors, això és com funciona als Estats Units. Als Estats Units, tot i així, té dos organitzacions que formen part del sistema, que seria el Medicaid i el Medicaid, vale? Que és realment, doncs, si passen els atemptats que hi van haver, per exemple, l'ambulància no va preguntant tens assegurança, tens diners o no, sinó que els replega tots, no? Se l'emporta a l'hospital i d'aquí es pagarà, d'aquests Medicaid es paguen els diners perquè totes les assegurances i el país posa uns diners perquè es puguin atendre aquestes possibilitats d'urgències. Però quan a aquesta persona se li hagi de posar una pròtesi li preguntaran vostè pagarà la pròtesi sí o no? No? Faran el mínim, l'urgència bàsica vital. La resta, doncs si tens diners bé i si no, no. Sí? Llavors, d'aquí va sortir el tema de l'Obamacare, el tema d'intentar canviar el sistema, el model sanitari d'Estats Units. Vale? Però aquesta és la manera de com funciona als Estats Units, la forma de mercat. Vale? Anem a parlar de seguretat social o el model tipus Bismarck. Vale? D'on va sortir això de la seguretat social? La seguretat social va sortir de la segona meitat del segle XIX a la segona revolució industrial. Vale? Amb què? Amb la primavera dels pobles. Aquests senyors d'aquí, que coneixeu, són Marx i Engels,
i van fer el manifest comunista. A partir d'aquí, l'any 71, a la Comuna de París, si us en recordeu, va haver una insurrecció de la Revolució Proletària Autònoma. Què va passar? Que clar, aquests van començar a fer una revolució proletariada que al 75 el Partit Socialdemòcrata van començar a anar contra el sistema capitalista. Què van dir? Doncs fem una vaga. Però clar, quan ells volien fer una vaga se'n van adonar que si no anaven a treballar no cobraven. Amb la qual si no cobraven no tenien el seu poder adquisitiu. Llavors per no perdre ingressos van crear el que es diu ara unes caixes de resistència. Vale? Llavors què va passar? Per què es diu model tipus Bismarck? Perquè el senyor Bismarck el que va fer va ser: ostres, això de les caixes de resistència no ho trobo tan malament. Doncs fem que les caixes de resistència estiguin controlades per l'Estat, que siguin els obrers els que controlin aquestes caixes de resistència, i fins i tot que els empresaris de la indústria pugui fer aportacions obligatòries. D'aquí va sortir el nom de cotitzacions, vale? De que realment els empresaris aportaven uns diners dins d'aquestes caixes obligatòries i eren les cotitzacions, i l'administració podia possibilitar, no?, també donar accés a la sanitat amb aquesta població. Per què? Perquè teníem uns diners que estaven dedicats a això, vale? A sospesar aquestes possibles necessitats d'assistència sanitària. En vista que necessitaven assistència sanitària, van començar a fer tres lleis. La primera, a l'any 1883, van fer, dins d'aquestes caixes de resistència, el que es diria les assistències contra la malaltia. A l'any 84 van dir: ostres, no només hi ha malalts, sinó que també hi ha gent que té accidents durant el treball. Doncs probablement haurem de fer una llei per a aquests accidents del treball. I què van fer? Doncs a l'any 84 van fer una segona llei, que era l'assistència contra els accidents de treball. I més endavant, al 89, van veure: ostres, aquesta gent també s'està jubilant i també estan hi ha incapacitats, hi ha invalideses. Doncs van fer una tercera llei, que seria la de l'assistència contra la invalidesa i la vellesa. I tot això es sufragava amb aquelles caixes de resistència, que la indústria també posava els diners dins d'aquelles caixes de resistència. Vale? La Seguretat Social llavors no és una cobertura universal, perquè només hi tenia accés qui cotitzava. Vale? Llavors aquí tenim el problema, no? Estem dient que el Dia Mundial de la Salut m'està dient que vol una cobertura universal i en canvi tenim Seguretat Social que no la té. D'acord? Llavors, com funciona la Seguretat Social? Doncs l'administració regula tot el que són els proveïdors, regula el que és la població, treballa i les té asseguradores, i el que fan les empreses i l'administració paguen per cotitzacions aquestes asseguradores, i les asseguradores són les que porten tot el que és els hospitals, les especialitats, la farmàcia i l'atenció primària. Vale? Llavors, la gent com entra al sistema? Entren pel metge que vulguin, poden triar, hi ha una competència. Per què? Perquè la població pot entrar amb elecció lliure. És a dir, jo vull anar a veure el cardiòleg, doncs ells van al cardiòleg, perquè funcionen com si diguéssim aquí, qui té una mútua, no? Doncs té dret també a anar directament al cardiòleg sense passar pel metge d'atenció de família. Això és la Seguretat Social. I això és com funcionàvem aquí fa uns quants anys. Vale? Llavors, no perdem de vista això, però ens recordem sempre que no tenim una cobertura universal, que era només per la gent que cotitzava. Anem a parlar del servei o del Sistema Nacional de Salut. Vale? El Sistema Nacional de Salut va sorgir al Regne Unit, amb William Beveridge, també es diu model de Beveridge, qui va començar a parlar del tema de l'estat del benestar, que tant s'ha sentit parlar aquests anys, no? Estem perdent l'estat del benestar, estem perdent l'estat del benestar. Doncs aquest senyor va ser un dels que va abocar per aquest estat del benestar. I una de les potes de les cadires de l'estat del benestar és la salut, no? Llavors, el Servei Nacional de Salut el que diu que és cobertura universal, és a dir, tothom està integrat dins d'aquest sistema, els malalts, els jubilats i els aturats. Tothom. No només el que treballi, sinó que tothom té accés a aquesta sanitat. Està gestionat de forma unificada, es veu la salut com a dret, no com a un benefici perquè treballes, no? I va començar això l'any 48 com el National Health Service britànic, que seria com el model que tothom hem copiat de Sistema Nacional de Salut. Com funciona el Sistema Nacional de Salut? Doncs, en diferència de la Seguretat Social que teníem abans, doncs les empreses paguen uns impostos, us en recordeu abans que hem dit que és una finançació pública per impostos,
la població paga impostos a l'Estat també, tothom paguem els impostos, i com entra la població al sistema? Doncs entra per l'atenció primària, que és el que coneixeu vosaltres. Si veniu, doncs a vegades me diu no, m'heu de derivar al traumatòleg. Per què? Perquè no podeu anar directament al traumatòleg, sinó que primer us he de veure jo i després us he d'enviar cap a l'hospital, cap a l'especialitzada o cap a la farmàcia. Podeu anar directament a la farmàcia? Sí, però no tindreu la recepta i el descompte del Servei Nacional de Salut. Llavors heu de passar primer per atenció primària, que fan com de filtre, no? Els anglesos li diuen com de gatekeeper, de porter per veure, no? Doncs cap a on ha de tirar i cap a on ha d'anar la gent, i que són els que dirigeixen a la població, vale? Però recordem que el Servei Nacional de Salut està mitjançant impostos. Quins impostos? D'on surt els diners de la caixa dels diners de la nostra salut? Quins impostos coneixeu? IRPF, l'IVA, l'IBI, tot això. De tot això s'omple la bossa de la sanitat. Vale? No només de les cotitzacions. Sí? Que sovint a vegades pensem, no, és que jo treballo i jo tinc dret. No, però és que tu treballes, tens dret, i el que ha anat a buscar una barra de pa i ha pagat l'IVA també. D'acord? Perquè la caixa de la salut s'omple pels impostos. Sí? Cosa que abans no era així, però ara sí. Llavors tothom col·labora. Sí? Què passa? Que si no tenim tant poder adquisitiu, no comprem tant, no omplim tant la bossa. D'acord? Llavors són el sistema que hem creat. Vale? Quines característiques té aquest servei? Doncs principalment, ja us he dit diverses vegades, la cobertura universal com a base del Servei Nacional de Salut, i és un finançament públic a partir dels impostos i dels pressupostos de l'Estat. És una provisió essencialment pública, és tutelada per l'administració i és considerat com un dret l'accés al sistema sanitari. Vale? No un luxe, sinó que és un dret. I això és molt important i m'agradaria parar, perquè realment és una cosa que hem de tenir tots en compte. Ha de ser una responsabilitat financera col·lectiva, no individual, com la Seguretat Social, perquè com jo porto el meu, doncs jo tinc dret a la Seguretat Social. El Servei Nacional de Salut hauríem de tenir tots una responsabilitat financera col·lectiva, que sovint se'ns oblida. Vale? Perquè això d'una responsabilitat col·lectiva, doncs, bueno, jo vull el meu i els altres doncs, no ho sé. No? Sovint ens oblidem una miqueta de les col·lectivitats, no? Com a vegades ens passa amb això d'ara, ara és el tema del canvi climàtic. Bueno, a mi no em passarà el canvi climàtic, a mi m'és igual. No, però és que hem de ser responsables de col·lectivament perquè els nostres nets puguin tenir el planeta que hem trobat. No? Doncs la sanitat seria una miqueta el mateix, que hem de tenir aquesta responsabilitat col·lectiva perquè tot funcioni de la millor manera possible, no? L'assignació òptima dels recursos que sigui col·lectiva. Bueno, aquí us poso ara un mapa d'on hi ha Sistema Nacional de Salut i on hi ha Seguretat Social, vale? Perquè veieu que el Sistema Nacional de Salut està al nord i al sud d'Europa i Centre Europa és Seguretat Social. Tot això també és per les característiques que té cada població, sí? I, per exemple, ara us poso uns indicadors, que els indicadors sanitaris, com per exemple la mortalitat infantil o l'esperança de vida al néixer, entre Sistema Nacional de Salut i Seguretat Social, els canvis no són tan grans. Vale? Realment funcionen bastant bé. I podeu veure, els alemanys no viuen tan malament i tenen Seguretat Social. O sigui que cada model de sistema sanitari funciona depenent de la cultura i la població que hi hagi en aquell país. Les diferències més importants sí que estan en el de mercat comparat amb el Sistema Nacional de Salut i la Seguretat Social. Vale? Clar, no podríem tenir a Espanya, que tenim una taxa d'atur de quan? Del 29? No? Molt alta, un Seguretat Social, perquè llavors tindríem a tothom que no cotitza i aquesta gent no entraria i no tindria accés a la salut. Vale? Llavors, penseu en Alemanya, on una taxa d'atur és superbaixa, llavors tothom té accés a la Seguretat Social. Vale? Bueno, i això era perquè veiéssim una miqueta els diferents models sanitaris. Vale? I ara us explicaré una miqueta la història de què va passar a Espanya i com ha anat evolucionant i per què la gent encara no sap si està en una Seguretat Social o un Sistema Nacional de Salut. Vale? Doncs això és el mapa d'Espanya, que com veieu hi ha diferents logotips, perquè vosaltres sabeu que va haver una època que es va transferir el termes de sanitat a les comunitats autònomes, és a dir, cada comunitat autònoma té el poder de treballar la seva sanitat. Vale? Llavors, cadascun tenim el nostre propi sistema de salut. Vale? Com va començar la sanitat a Espanya? Doncs la sanitat a Espanya va començar
per l'Institut Nacional de Previsió, que era l'INP. Encara, si aneu per Madrid, aquest edifici encara està, i és la seu de l'INP. L'INP va ser creat per Maura i va ser promulgat per Alfons XIII, vale? L'any 1908. Què deia això de l'INP? Doncs l'INP era l'institució encarregada de agrupar elements bàsics de la rudimentària seguretat social espanyola. Com va començar? Doncs van començar amb unes caixes voluntàries o el retiro obrero, que vindria a ser una mica les primeres maneres de organitzacions de les jubilacions. Vale? El retiro obrero volia dir que quan te jubilaves, doncs, bueno, algú et quedava per allí i t'anaven donant aquesta pensió. Vale? Després es va sortir el seguro obligatorio del retiro obrero, i això ja no era voluntari, sinó que va ser obligatori. A l'any 1923, Primo de Rivera, no recordeu, estem fent una mica d'història, Primo de Rivera treu una cosa que era la caja de seguro de maternitat, que pagaven 50 pessetes només pel moment del part. Val? O sigui que pel part tenies 50 pessetes per finançar-les com tu poguessis. Llavors això era la caja de seguro de maternitat, 50 pessetes per el moment del part. Després, el 29, va sortir el seguro obligatori de maternitat. I ja cap als anys 30 van sortir altres seguros, que eren ja accidents de treball i altres tipus d'assegurances que vam anar evolucionant. ¿Vale? I acabarem el 42 amb un seguro obligatorio de enfermedad. ¿Vale? Però tot i així, em vull parar un moment per explicar-vos que per què nosaltres vam estar més endarrerits que la resta d'Europa en iniciar la nostra seguretat social com a tal. Per què vam enredar-nos? Doncs per tres raons bàsiques. ¿Vale? Primer de tot, hi havia una manca d'atenció dels governs i de les entitats de pressió, dels col·legis de metges, autoritats sanitàries, pel que feia als problemes socials, no? Eren de la gent pobra, no? Com realment hi havia una gran diferència entre el proletariat i la burgesia, doncs els que manaven que eren burgesos no veien els problemes socials, amb la qual cosa deien, bueno, jo tinc sanitat, a mi és més igual, no? Llavors això era un dels problemes que vam tenir perquè vam arribar més tard nosaltres a la seguretat social. El segon problema que teníem és que teníem un sistema fiscal insuficient i es limitava a l'Estat el tema de crear infraestructures sanitàries. Vale? Llavors, l'Estat no tenia prou diners per crear totes les infraestructures sanitàries possibles, hospitals, centres d'atenció primària, tot això era molt difícil de sufragar. Llavors, era un altre dels problemes que teníem. I el tercer que vam tenir era que hi havia molts desacords entre els treballadors pel sistema de cotitzacions, vale? Promogut bàsicament per la CNT. D'acord? Llavors, per problemes d'aquests, aquests tres problemes, nosaltres vam ser un dels països europeus que més tard vam entrar dins la seguretat social. Però tot i així, fer una esmena a que, a diferència de zones industrialitzades, com per exemple Catalunya o el País Basc, es van crear sistemes de cobertura sanitària que estaven financiades bàsicament pels patrons. Aquí a Barcelona es va fer les caixes, hi havia molts cambrers, i es van fer les caixes dels cambrers, en els quals els patrons ficaven, no, com una mica aquelles caixes de resistència tipus Bisma, van ficar uns diners per a aquella població i d'aquí ja va començar a sortir la nostra base mutualista que tenim a Catalunya, perquè a Catalunya realment som una de les comunitats autònomes que més doble cobertura tenim de tota Espanya. Per què? Però perquè ja ens ve de fa molts anys, de que els nostres avis tenien mutu, els nostres avis, no? Penseu que ve d'aquí, vale? De que nosaltres ja teníem una zona més industrialitzada, igual que el País Basc i Navarra. Vale? Llavors, un cop fet aquest parèntesi del per què Espanya va retrasar-se una miqueta més enllà, també explicar que als anys 30, que van sortir els accidents, les assegurances per els accidents de treball, us en recordeu de Federica Montseny, que era de la CNT, va ser la primera ministra de Sanitat i va durar no res, 6 mesos, del 36 al 37, però molt poquet. Va començar la Segona República Espanyola i aquesta senyora ja va començar a fer moltes coses per la sanitat. Com què? Doncs va començar a fer llocs d'acollida per la infància. Va fer menjadors per les embarassades. Ja va veure que la infància i l'embaràs era un dels problemes més crítics i com ara avui en dia la OMS també dona molta importància als menors de 5 anys i a les embarassades. Són un puntal que no es poden quedar sense sanitat perquè és un moment molt important de les vides de les dones. Va fer un llistat de professions exercides per persones discapacitades i
D'aquí va sortir el primer projecte de llei de l'avortament d'Espanya, gràcies a Federica Montseny, que va ser una de les instigadores de que hi hagués una llei de l'avortament dins d'Espanya. ¿Vale? Però què va passar amb tot això i amb aquest progrés que veiem en aquesta diapositiva? Doncs com tots sabeu, 36-39, guerra civil, sí? Amb la qual tot s'estanca dins d'Espanya. I què passa després? Doncs és després, el 42, que arriba el seguro obligatorio de enfermedad. ¿Vale? El seguro obligatorio de enfermedad el proclama José Antonio Girón de Velasco, que és el ministre de Treball, ¿vale? Amb la qual el seguro obligatorio de enfermedad no forma part del Ministeri de Sanitat, sinó que forma part del Ministeri de Treball. ¿Vale? Llavors, ell què ens fa? Doncs ens fa un model sanitari de seguretat social tipus Bismarck. Finançat com? Mitjançant les cotitzacions dels treballadors i dels empresaris, cobertura no universal, hi havia una base mutualista en tot això i una orientació reparadora, el que dèiem abans, no? Doncs el malalt es repara, però no es feia una promoció de la salut, com estem fent ara, no? O unes comunicacions, tot això no estava contemplat dins d'aquesta segura obligatòria d'enfermedad. ¿Vale? I tot això estava integrat dins de l'INP que hem vist abans. Com evoluciona el SOE, el Seguro Obligatorio de Enfermedad? Doncs a l'any 44 es fa la primera llei de bases de sanitat nacional. ¿Vale? Què implica tot això? Doncs hi ha diverses competències. La competència de l'Estat, que té una funció pública dins de la sanitat, bàsicament per aquelles malalties de transcendència social, és a dir, la tuberculosi, per exemple, no? Que té una transcendència social perquè realment, o la grip espanyola, no? Que també és una cosa de transcendència social perquè realment són les malalties infectocontagioses, de seguretat social, que comprenia més el Ministeri de Treball com l'assistència sanitària, i les corporacions locals que feien de beneficència de salut pública, tipus Creu Roges, Carmelites, tota aquesta gent que va fer una funció molt important en aquella època com a corporacions locals de beneficència. Sí? O sigui, la salut no era un dret, sinó que ho feien com a beneficència. Llavors, aquest és el concepte que hi ha dins de la seguretat social. ¿Vale? Com va evolucionar tot això? Doncs el 44, passem ja a l'any 77. 77, sí? En quin moment estem? Que us perdeu. Transició, molt bé. 75, sí? Transició. Estem a l'època de la transició. A l'any 77 es crea el primer Ministeri de Sanitat i Seguretat Social. Sí? Es diu de les dues maneres, Ministeri de Sanitat i Seguretat Social. En els pactes de la Moncloa, l'any 78, es comporta un replantejament de tot el sistema i es fragmenta en diverses coses, que ara tot això ja es començarà a ser més familiar. ¿Vale? A l'Institut Nacional de Salut, que seria l'Insalut, nosaltres no ens és tan familiar perquè es diu CatSalut, però el resta d'Espanya l'Insalut encara el tenen molt de sí, no? Que és qui fa les prestacions sanitàries. Després tenim l'INSS, que és l'Institut Nacional de Seguretat Social, que encara el tenim, i aquest el que s'encarrega és de les prestacions econòmiques enfront de situacions de necessitat, no? Doncs d'una baixa, d'una incapacitat, d'una invalidesa, i encara ho tenim això, i encara s'encarrega de tot plegat, no? I això és l'INSS, l'Institut Nacional de Seguretat Social. També es va fragmentar en l'INSERSO, que és l'Institut Nacional de Serveis Socials, per a la prestació bàsicament de serveis socials, que més tard és el que tots coneixem com l'INSERSO, que és l'Institut de Majors i Serveis Socials, d'acord? I es va dividir també l'Institut Social de la Marina pels treballadors del mar, i després tenim la Tresoreria General de Seguretat Social, que encara la tenim, que és el titular dels béns del sistema. Tot això us és una mica més familiar ja, no? Una miqueta. Sí? Molt bé, del 77 passem al 78, la nostra Constitució Espanyola, no? Que ha estat tan en boga últimament, i només us la poso per explicar-vos que l'article 41 ja ens parla que hi ha d'haver un manteniment de règim públic de seguretat social per tots els ciutadans, no? I el dret a la protecció de la salut, que està a l'article 43, i que ens dona els poders diferents. I important, que aquí és on anava, el títol de l'article 43 ens parla de l'estructuració de les comunitats autònomes i la transferència de la salut a les comunitats autònomes. ¿Vale? Què va passar? Que l'any 86 va sortir la Llei General de Salut, ¿vale? I de Sanitat. Ernest Lluch, el coneixeu? Sí. Sí? Sí? Ministre de Salut del PSC fa uns anys. Es va morir d'un atemptat per la ETA quan tenia 63 anys. No es va morir. No, el van matar d'un atemptat
perquè Ernest Lluch el que va fer va ser el gran pas de canviar de Seguretat Social a un model de Sistema Nacional de Salut. Per això és una persona molt important dins de la sanitat, perquè va ser el que va promulgar aquesta Llei General de Sanitat del 86, on ens parla de la universalització de la sanitat, equitat a l'accés, equitat financera, efectivitat, eficiència, solidaritat, financiació pública mitjançant els pressupostos generals de l'Estat, descentralització a les comunitats autònomes, amb la qual aquest senyor va ser el que va dir canviem el model Beveridge Sistema Nacional de Salut. Amb la qual és aquesta època, el 86, per això és molt jove i és normal que encara la gent pensi que estem a Seguretat Social, que vam fer el canvi de Seguretat Social al Sistema Nacional de Salut. I perquè veieu les diferències, la progressió de la cobertura sanitària a Espanya, l'any 46, us en recordeu que va ser quan va començar el SOE, el Seguro Obligatori d'Enfermedad, només estaven cobertes el 22% de la població. I al llarg dels anys, quan va començar el Sistema Nacional de Salut, arribem quasi al 100%, al 98,5%. Per què no tenim el 100%? Doncs perquè tenim unes altres coses que ara us explicarem. Això és l'evolució mitjançant el finançament, no? El fons de finançament que teníem dins de la sanitat. Doncs pels pressupostos va començar a augmentar al llarg que anàvem fent el Sistema Nacional de Salut i van anar baixant les cotitzacions, però encara tenim un remanent. Quin remanent és aquest? Doncs encara tenim les mutualitats de l'Estat, com MUFACE, no? Són mutualitats funcionàries, MUFACE, MUGEJU, ISFAS i MUMPAL ja està retirat, vale? Però encara ens queden aquestes tres, MUFACE, ISFAS i MUGEJU, d'acord? Amb la qual encara no tenim la cobertura del 100% perquè els tenim amb les mutualitats funcionàries, vale? Però realment podem dir que tenim el 100% de la població coberta, d'acord? Llavors, també molt important el tema de les mútues de treball, perquè també hem de tenir en compte que quan tenim un accident a la feina, qui s'ha d'encarregar del finançament d'aquest accident de la feina no és el Sistema Nacional de Salut, sinó que són les mútues d'accident de treball. Cosa molt important, perquè si veniu al centre i us heu fet un accident de treball, nosaltres podem fer la primera urgència, però el seguiment l'ha de fer la mútua, que per això l'empresa t'està pagant la mútua d'accidents de treball. Si nosaltres fem un mal ús, estem deixant la responsabilitat col·lectiva financera que estàvem dient al principi, no l'estem fent, perquè tu com a accident de treball has de saber que és la mútua qui se n'ha de fer càrrec del seguiment d'aquell problema d'accident de treball. D'acord? Llavors, per això encara no hi ha el 100%, però bàsicament seria aquesta la diferència. Vale? Què ens porta això també? Doncs que l'any 84, no fa res, 33 anys, es va fer també una reforma molt important de la primària. Molts de vosaltres coneixereu que aquí abans hi havia Don Paco, no? Jo no el vaig conèixer, però encara el faig sentir bastant per molta gent, no? Don Paco, i doncs per sort també tenim en Margarita, que ha estat amb ell moltes, alguna vegada, no? I hi havia, doncs què era? Doncs ells estaven aquí dins del municipi, tenien una dedicació parcial personal, tu tenies alguna cosa i trucaves a Don Paco i anaves, no? I no tenia horari, com nosaltres ara mateix. Tenien una activitat curativa, és si estàs malalt et curo, però Don Paco, promoció de la salut, o taules comunitàries, o coses així, molts em mireu com si dient, sí, home, ara us anà a fer això. Doncs no, perquè no era la seva funció. Tenia no hi havia una ordenació territorial, no? Don Paco estava per l'Hospitalet, Vandellòs, i no hi havia cap ordenació, no sabia si l'Almadrava li tocava o no li tocava, i ara sí que nosaltres ja tenim una ordenació. Havia un pagament capitatiu, no sé si us en recordeu el tema de la Iguala, sí? Que havíeu d'anar a pagar a la Iguala. Llavors, tot això era un treball individual, estava Don Paco amb Don Paco i punto, no? I si t'havia d'enviar a algun altre lloc, doncs bueno, marxa a l'hospital que allà t'atendran, no? Hi havia el doctor Peiró. Ah, el doctor Peiró també, sí, veritat. Això, però aquesta era autoritat, no? I metge, sí, sí, però abans el doctor Peiró... Tota ella anava a Tivissa, podien anar a Tivissa, anava a Montroig, podien anar a tot arreu. Exacte. I després sí que ho van fer... Una mica més territorial. Però tot això que esteu explicant es va canviar l'any 84 amb la reforma d'atenció primària i es va convertir en el que coneixem avui en dia, el que és l'atenció primària. Doncs tenim un horari laboral, hem passat a obrir de 8 a 9, no? I a les 9 es tanca i si em truqueu ho sento molt però no hi podria anar. Integració de l'equip,
zones de salut, és a dir, jo, doncs, nosaltres podem tenir una zona de salut i podem anar fins a on? Fins allà, no? Si em truquen de Miami, jo ja no hi puc anar, perquè no estic dins de la meva àrea de salut. Tenim un salari, ja no és un pago capitatiu, jo ja no cobro per pacient, sinó cobro, més igual si em visito 10, com si 40 pacients, d'acord? I tenim un equip d'atenció primària, cosa molt important, ja no és don Paco i Margarita, sinó que doncs, tenim un equip d'atenció primària on estan l'equip d'administració, està l'equip d'infermeria, està la psicòloga, estan els metges de família, realment hi ha una integració en un equip d'atenció primària. O sigui, això és també una reforma que va haver molt important dins de tot el que és l'atenció primària. I això tampoc no fa tant, 33 anys, amb la qual són coses que han anat canviant. I el que dèiem de la distribució territorial, doncs a nosaltres ens toca zona de salut, per què? Doncs perquè som 6.000 habitants, amb la qual entrem dins de l'àmbit territorial de zona de salut. I una àrea de salut es parla de 200-250.000, que seria el Baix Camp Priorat que tenim nosaltres. Llavors, això s'ha fet una estructura i s'ha fet una territorialitat i s'ha anat reformant tot el que és l'assistència que coneixem nosaltres. ¿Vale? Dins de la llei general de sanitat que va fer l'Ernest Lluch, doncs bàsicament es van plantejar tots aquests objectius i molts d'ells, molt important, era sobretot la universalització, el tema de la lliure elecció del metge, que això encara ho podeu fer i si us voleu canviar de metge doncs es pot fer. La contribució de l'usuari, molt important, es van establir uns drets i deures dels pacients, la participació comunitària ja començava a sortir dins d'aquesta llei de general de sanitat, ¿vale? L'organització dins de les diferents comunitats autònomes i la possibilitat de la gestió privada dels serveis sanitaris públics. ¿Vale? Aquí és quan van començar a veure que bueno, si hem d'estructurar tota aquesta sanitat, potser l'Estat no pot fer front a tot plegat, amb la qual van fer aquesta llei en la qual hi ha una possibilitat de gestió privada dels serveis sanitaris públics. ¿Vale? Ara, quan parlem del model català, entrarem una miqueta més en aquest tema. ¿Vale? Pel que fa a la transferència de la salut a les comunitats autònomes, només dir-vos dues coses. ¿Vale? Que bàsicament, l'organització i provisió dels serveis de salut pública estan transferits a les comunitats autònomes, però encara hi ha altres coses que formen part de l'estat central, que serien sanitat exterior, si vosaltres voleu anar de viatge i heu d'anar a ficar-vos unes vacunes, us direm que al cap no us les podem posar, perquè l'estat no ens dona els diners per això, li dona a sanitat exterior que està a Tarragona, ¿vale? Al costat del port. Llavors allí veureu que posa sanitat exterior i posa Ministeri de Sanitat i Consum, sí? No posa Servei Català de la Salut. I la coordinació entre les comunitats autònomes i la representació internacional. Si heu d'anar a la representació de l'Assemblea Mundial de la Salut, no hi va cada gerent de comunitat autònoma, sinó que va al ministre de Sanitat d'Espanya. ¿Vale? Lo qual això és el que encara té com a càrrec dins de l'administració central. ¿Vale? Com es va fer això de la transferència dins de la comunitat autònoma d'Espanya? Doncs perquè veieu que aquí nosaltres, dins de l'Insalud, Catalunya va ser el primer que se li va fer la transferència i va dir, vinga, vosaltres mateixos, feu el que vulgueu. Vale? Llavors, Catalunya som els que fa més anys que estem sols amb això de la sanitat. Vale? I ara us explico una miqueta com hem anat evolucionant i per què a vegades la sanitat dins de Catalunya no és igual que la resta de comunitats autònomes. Vale? Primer va ser Catalunya, després va passar per Andalusia, País Basc, València i finalment totes aquestes comunitats. Val? O sigui que hi ha comunitats que no fa tant que estan fora de l'Insalud. Per això us deia que a Espanya l'Insalud encara ho tenen molt assumit, perquè hi ha gent que no fa tant que ha sortit. Vale? Llavors això és el que es deia que tenim les diferents comunitats autònomes amb els seus propis centres de salut. I anem a explicar una miqueta més el que és el nostre Sistema Nacional de Salut a Catalunya. Vale? Com tots sabeu i heu vist la primera vegada, doncs, teniu la vostra targeta sanitària, que és personal i intransferible, i aquesta seria, com podeu veure, que està dins del Departament de Salut i el nostre Servei Català de la Salut. Sí? Llavors, dins de la comunitat autònoma tenim el Servei Català de Salut, que és el que s'encarrega de fer l'ordenació de tota la sanitat dins de Catalunya. Vale? Aquí us he posat quatre dades de què consta el nostre sistema. No? Doncs, de 3.111 oficines de farmàcia, 64 hospitals, centres d'atenció primària, perquè veieu una miqueta com funciona tot plegat.
Anem a parlar dels orígens del model català. Com hem dit abans, no? Paral·lelament a Espanya, la diferència era que teníem una nació molt més industrialitzada i aquí hi havia molta més burgesia i classe mitjana que a Espanya, amb la qual vam comptar amb un proletariat molt més actiu i molt més organitzat, que són els que es van crear aquestes caixes obreres. ¿Vale? Ah, a més, teníem tot aquest sistema de mutualitats privades que va tenir molta importància, sobretot en tots els anys previs a la reforma de la Seguretat Social. ¿Vale? Dins del nostre Estatut de Catalunya, l'any 79, tenim l'article 17, on ja ens diuen que correspon a la Generalitat de Catalunya el desenvolupament legislatiu i l'execució de la legislació bàsica en l'Estat en matèria de sanitat interior, dins de Catalunya. ¿Vale? I dins de l'article 162 ja ens comenta que tenim la sanitat, la salut pública, l'ordenació farmacèutica i productes farmacèutics, sí? Perquè no recordem que la farmàcia també forma part d'aquest servei català de la salut, sí? Perquè també dona un servei, no només és una botiga, que a vegades la gent pensa que la farmàcia és una botiga, no, la farmàcia forma part d'aquest servei català de la salut, ¿vale? Com bé diu el nostre Estatut de Catalunya. Què va passar a Catalunya? Doncs bueno, el que dèiem, no? A l'any 80 ens comencen a fer una transferència de la sanitat a Catalunya i primer de tot s'organitza com a l'IRS, Institut Català de la Salut. Sí? El 80-83 es comença a estructurar un mapa sanitari. Es comença a parlar un decret d'acreditació, es fa la reforma de atenció primària que dèiem, el 84, i es fa la creació de la XHUP. Ara explicarem què és això de la XHUP, ¿vale? Que és molt important. I es comencen a fer doncs, les lleis d'ordenacions, plans de salut, i amb tot això explicar què és la XHUP, que és un punt molt important de les transferències a Catalunya. Què és la XHUP? Doncs la XHUP va sortir d'un dilema que tenia el nou govern català. Era, jo he de muntar un organisme i un mapa sanitari amb hospitals i centres d'atenció primària que no tinc els diners per fer-ho, perquè ningú m'ha donat aquests diners per fer-ho. Amb la qual cosa, què van dir? Doncs volien ampliar aquesta xarxa que tenien pròpia, que era l'ICS, que és l'Institut Català de la Salut, i el que van fer realment va ser buscar altres alternatives. Quines alternatives van buscar? Doncs van buscar el model d'utilització pública, en contraposició del model de propietat pública. ¿Vale? Van fer un decret d'acreditació de centres hospitalaris, que establia què? Doncs unes característiques mínimes que en un centre sanitari havia de complir per tal de ser considerat un hospital o un centre d'atenció primària. Amb la qual la xarxa XHUP, que és la xarxa d'hospitalària d'utilització pública, va ser independentment de qui sigui la propietat del centre sanitari, ja sigui públic o privat, si compleix aquestes condicions d'acreditació, doncs pot formar part d'aquesta xarxa XHUP. Vale? Això és un punt molt important perquè entengueu per què dins de Catalunya no tots els centres són de l'ICS. Vale? I ara us explicaré com funciona tot això, perquè realment dins de CatSalut nosaltres a Catalunya tenim el nostre CAP, com si diguéssim, que seria CatSalut, el Servei Català de la Salut. Si us en recordeu, us he dit abans que el sistema sanitari ha de fer 5 funcions i són aquestes d'aquí. Qui fa aquestes funcions dins de Catalunya? Doncs el finançament el fa la Generalitat de Catalunya, no? Mitjançant els pressupostos de l'autonomia. La planificació la fa el Departament de Salut, que forma part de la Generalitat de Catalunya, conjuntament amb el CatSalut, que és el Servei Català de Salut. Qui fa la compra? Doncs CatSalut fa la compra de tots els serveis. Provisió, tenim diversos proveïdors que ara us explicarem. I l'autoritat, que també la fa el Departament de Salut, conjuntament amb els ajuntaments. ¿Vale? Com funciona a Catalunya? Doncs què fem? Nosaltres, com a població, paguem uns impostos, veritat? Llavors, amb aquests impostos, nosaltres fem el finançament de Catalunya. Tenim unes eleccions i triem el govern que nosaltres volem i el Parlament de Catalunya són els que intenten fer una legislació i establir uns pressupostos per sanitat. ¿Vale? Un cop nosaltres el Parlament ha triat els pressupostos i ha legislat la nostra sanitat, no? Mitjançant el nostre conseller de Salut, el que fa la Generalitat fa una planificació i CatSalut fa la compra. A qui fa la compra? Doncs CatSalut fa la compra als diferents proveïdors de salut. ¿Vale? I tenim diferents proveïdors de salut. Tenim el Pius Hospital de Valls, és un proveïdor. Institut Català de la Salut, tot i que sigui el públic, no deixa de ser un proveïdor més de CatSalut. Grup Sagessa, que seria el nostre cas, és un proveïdor més que CatSalut fa la compra. L'Hospital Clínic és un altre proveïdor. I, per exemple, l'Hospital Sant Pau. Us he posat diversos exemples. ¿Vale? Però tots aquests
per molt que penseu que era públic, l'únic públic públic com a tal seria l'ICS, i tot i així no deixa de ser un proveïdor de CatSalut. Sí? Fins i tot, bueno, també a Tarragona tenim Joan 23, que sí que és ICS, però Sant Pau i Santa Tecla no deixa de ser un proveïdor més. Sí? Fins aquí enteneu com funciona la sanitat a Catalunya? Sí? Una mica esquematitzat, eh? Sí? Tot això són proveïdors, i CatSalut el que fa és comprar serveis amb aquests proveïdors. Vale? No hi ha més. Llavors, dins d'això, es va fer la llei d'ordenació sanitària dins de Catalunya, creant-se, doncs, això, el Servei Català de Salut, es va fer la descentralització, tenim 8 regions sanitàries, nosaltres som regió sanitària Camp de Tarragona, i són el CatSalut, el Servei Català de Salut més proper que tenim nosaltres, és la regió sanitària Camp de Tarragona, que si tenim alguna cosa, doncs, som nosaltres, no?, conjuntament a vegades amb la Cèlia que hi anem, a veure el gerent de la regió sanitària Camp de Tarragona, vale? Tenim la participació comunitària amb els consells de direcció i consells de participació, la sectorització d'atenció sanitària en sectors com és l'àrea bàsica de salut, i penseu també en el tema de la consolidació d'un sistema tipus mix, que no era públic-públic, sinó que era mitjançant els subs o contractes de programa. Vale? Llavors, parlar també del pla de salut, que cada any, cada legislatura, doncs cada 4 anys es fa un pla de salut i s'estructura els objectius que té el Departament de Salut, no? I nosaltres doncs participem també com a equip, en el qual es parlen de compromisos, l'atenció de qualitat, el bon govern, salut en totes les polítiques, i es prioritzen unes àrees de salut. Vale? Una miqueta més d'explicació del sistema català. Doncs bàsicament el que tenim són la demanda bàsica, que serien els nostres usuaris, tenim els agents, que és el Servei Català de Salut, després també hi conviuen les institucions privades, no? Conviuen les mútues, les companyies d'assegurances, aquests centres no estan contratats i no estan comprats pel Servei Català de Salut, sí? Seria el sistema privat que conviu dins de Catalunya, i després tenim això, no? El Servei Català, l'Institut Català de Salut, que és el públic, el proveïdor més públic, però després tenim els centres contractats, com Sagesa, el Clínic, Sant Pau, tot això són centres contractats i formem part del sistema públic de salut, vale? De Catalunya. Dins d'això, veieu que també té unes coses característiques, no?, dins d'aquest model. Conviu el que és el sistema públic i el sistema privat, vale? En finançació i en provisió. Hi ha una separació de les funcions. Vale? Les gestions es professionalitzen amb una xarxa de proveïdors de serveis, amb una sanitat de cobertura pública, que és el CISCAT. Ara us explicaré què és això del CISCAT, perquè és com si diguéssim la nova xarxa XUC que ha passat a nom de CISCAT. Ara us explicaré què és exactament. Vale? Es va descentralitzar els serveis en el territori i es dona molta importància a la participació comunitària. Vale? El 2010, és a dir, això és una cosa molt nova, es crea el CISCAT, que és el Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya. D'acord? Canviem el nom de XUC i fiquem CISCAT. Per què? Perquè el CISCAT està constituït per molta més gent que no pas la XUC. Llavors, dins del CISCAT entren la xarxa de centres d'internament d'utilització pública de Catalunya, la xarxa de centres i serveis sanitaris d'àmbit comunitari d'utilització pública, ja siguin els gestionats per l'ICS, com els gestionats per entitats de naturalesa i titularitat pública, o els de titularitat privada, els serveis dels quals siguin necessaris per implementar les previsions del Pla de Salut de Catalunya. Vale? I també està integrat la xarxa de servei de transport sanitari d'utilització pública de Catalunya, que és, per exemple, doncs el SEM, les ambulàncies, que tenim aquí, és privat també, és una empresa, i ara, que cada X anys van sortint a licitacions, i guanya una empresa. Llavors, aquests també formen part d'aquest grup CISCAT. Vale? Entesos fins aquí? Sí? I he ficat aquesta diapositiva també per veure quin paper té l'Ajuntament dins del model sanitari català. Doncs bàsicament l'Ajuntament, les funcions que li han otorgat dins del model sanitari català, doncs són les proteccions del medi ambient, l'abastament dels escorxadors, fires i mercats, la defensa dels usuaris i consumidors, la protecció de la seguretat pública, el control sanitari d'edificis i llocs d'habitatge, el control de centres d'alimentació, hotels, escoles, control sanitari dins de la distribució d'aliments i begudes i altres productes relacionats amb el consum humà. I així també com la policia sanitària mortuària. Això són les funcions que estaven dins de l'Ajuntament, que algunes d'aquestes també la fa la regió sanitària conjuntament amb els ajuntaments. Vale? Però que també sapigueu, no, com sovint l'Ajuntament diu, és que jo no tinc competència en salut, és que és veritat, és que tot ve de CatSalut, no ens ve de l'Ajuntament. L'Ajuntament ha de vetllar perquè la població estigui bé a nivell de salubritat. D'acord?
I per acabar, i com hem començat amb el tema del Dia Mundial de la Salut, en el qual ens deia el tema de la cobertura universal, no us vull deixar sense unes últimes notícies que malauradament han sortit dins de Catalunya, i us poso un vídeo perquè veieu que potser el lema de l'OMS no ens ve tan lluny. Que a vegades no, veus el lema de l'OMS i veus les fotos de la gent de l'Àfrica i dius, home, normal, és que els de l'Àfrica estan així, no? Però potser nosaltres no estem tan lluny ara mateix. És un vídeo perquè és més així. El 2012, en plena crisi i època de retallades, un decret llei del govern central va acabar amb el model d'accés universal a la salut. En quedaven excloses les persones estrangeres sense permís de residència legal. El dret a la sanitat del nostre país, a la sanitat com a localitat, a una cartera de servicis i a una sèrie de serveis sanitaris, pues van a ser per a les persones que estan vivint en el nostre país, que viuen amb nosaltres, que cotitzen i, per supost, per a tots els espanyols. La Generalitat va esquivar aquesta limitació en instruccions als centres sanitaris perquè s'atengués tothom a partir dels 3 mesos d'empadronament. Al juny, l'accés universal es va blindar amb una llei aprovada al Parlament de Catalunya, llei amb un ampli consens polític i social. És una llei absolutament justa i necessària. És aberrant excloure d'una societat a determinades persones perquè no et presenten el paper de rigor, perquè els virus i les bactèries no respecten tipologies documentals. Ara el govern central ha recorregut aquesta llei, que immediatament ha quedat suspesa. El govern d'Espanya recorre a davant del Tribunal Constitucional totes les lleis autonòmiques que traspassen competències autonòmiques. Són 114.000 les persones que quedarien excloses de la sanitat pública, gairebé totes amb rendes molt baixes i per tant molt vulnerables. Tant la Generalitat com els professionals sanitaris asseguren que es continuarà tenint tothom. El dret a la salut és un dret universal reconegut a la Carta de Nacions Unides, als drets humans, i per tant ho seguirem fent. Nosaltres volem un país que sigui més just, més equitatiu i més cohesionat. I el sistema sanitari, juntament amb el sistema d'ensenyament, és aquell que cohesiona a una societat. Diuen que també continuen vigents els convenis amb ONGs com la Creu Roja, que col·laboren en l'atenció a aquesta població en risc d'exclusió. Només volia acabar amb aquest incís, perquè crec que he explicat una miqueta i l'objectiu final bàsicament de la presentació era el tema de la cobertura universal i que hem canviat una seguretat social amb un model molt més nou i tot plegat, i malauradament fa unes setmanes, doncs, mentre preparava això, va sortir aquesta nova llei del Tribunal Constitucional que ens deia que la llei universal que havíem creat nosaltres doncs no és així. Llavors ara estem encara esperant instruccions d'algú de la regió que ens digui què hem de fer. Nosaltres de moment encara visitem tothom, però el que deia ell, no? Els virus i les bactèries no entenen de persones, no? Però bueno, llavors continuarem lluitant per la cobertura universal per tothom. Bueno, fins aquí jo acabo i està obert el torn de paraules.